Senyor Gerard Alís, teniu la paraula. Gràcies, senyor síndic. I disculpeu la intervenció. Bé, els consellers socialistes hem presentat una resta d'esmena en relació a l'esmena que vàrem defensar per tal que es procedís a suspendre l'actualització dels lloguers en funció de l'IPC per l'exercici 2018 i que fou desestimada en comissió. La població andorrana considera que l'habitatge és un dels problemes més greus als quals s'afronta avui la nostra societat. Dificultats per trobar vivenda de lloguer, preus cars, augments substancials de la renda després de molts anys de lloguer, etc. Font aquesta problemàtica, quines mesures s'han adoptat? Cap. I és que ja vàrem exposar a l'ocasió del debat de l'esmena a la totalitat del pressupost que no existeix cap mesura en el projecte de llei que avui sotmetem a debat que permeti pal·liar o afrontar aquesta problemàtica. Aquesta problemàtica s'ha agreujat darrerament, però ja ve de temps. De fet, hem de recordar que, de manera recurrent, el raonador del ciutadà ens recorda en el seu informe anual que cal prendre mesures per tal que el cost de l'habitatge no superi un determinat percentatge dels ingressos familiars. L'única actuació que podem destacar del govern durant aquesta legislatura ha estat el desmantellament del Departament d'Habitatge. En aquest context, i tenint en compte l'augment important de l'IPC que aquest exercici econòmic, des del PSC van plantejar una esmena encaminada a suspendre l'actualització de les rendes dels contractes d'arrendament en el curs d'aquest exercici pressupostari. Certament, aquesta mesura, que no seria la primera vegada que seria adoptada per aquesta cambra, no resol la greu problemàtica de manca d'habitatges de lloguer existent al nostre país, ni tampoc la carestia d'aquells. Però sí que permetria alleugerir la càrrega de les famílies que ja pateixen de l'augment del cost de la vida i no sempre tenen uns ingressos augmentats en consonància. Creiem que davant una problemàtica evident i denunciada per la nostra societat en matèria d'habitatge, el govern no es pot quedar de braços creuats. Cal tirar endavant mesures puntuals i diverses per pal·liar la situació. En aquest sentit, ens sembla que la proposta de suspendre l'actualització dels lloguers per l'exercici 2008 és una mesura que pot contribuir a alleugerir la càrrega de les famílies del nostre país que, com he dit, han de fer front a l'important pujada de preus de manera general que s'ha produït a Andorra. Així, i sense perjudici de treballar altres mesures que contribueixin a resoldre la problemàtica de l'actual de l'habitatge a Andorra, al que encoratgem el govern, demanem als consellers i les conselleres presents avui tinguin en consideració aquesta problemàtica i donin suport a la reserva d'esmena. Moltes gràcies, senyor síndic. Gràcies. Sí, gràcies, senyor síndic. Bé, en primer lloc, constato que compartim la problemàtica que existeix en matèria d'habitatge i és bo que per fi es proposin mesures. De fet, una de les crítiques que faig al govern i pel qual hem presentat aquesta esmena és que cap mesura concreta hi havia en el pressupost i cap mesura s'ha adoptat fins ara per afrontar aquesta problemàtica. És cert que a l'ocasió d'una pregunta a aquesta cambra el govern va dir que crearia una taula de treball per aquest tema i vostè ara ens exposa que ja ha estat treballant i que properament es presenten algunes mesures, algunes de les quals ens ha avançat. Bé, és cert, però això no treu que no hi ha mesures concretes i aquest era el primer objectiu. En segon lloc, en quant a la congelació de l'IPC, aquesta mesura, com ho diu la pròpia esmena, és temporal, és per a l'exercici de 2018 i ha de permetre que altres mesures complementaris que he demanat que es fiquin complementin aquesta problemàtica i abordin la problemàtica general, perquè no he insinuat que això no resol la problemàtica general. No, senyor ministre, ho he dit clarament. És cert que aquesta mesura no resol la principal problemàtica de manca d'habitatges de lloguer i de l'encariment després de llargs contractes, però havia de resoldre la situació de manera temporal per aquest exercici, perquè malgrat anuncin, diguin que hem sortit de la crisi, encara hi ha famílies que a final de mes els costa arribar i que la puja important de l'IPC, que per aquesta ja del 2,6%, afecta greument els seus pressupostos. I per tant, era una solució temporal per aquest exercici que, en complement de les altres mesures que vostè proposa i que s'han de fer, ha de permetre resoldre la situació. I finalment, en quant a l'aplicació retroactiva d'aquesta mesura, bueno, senyor Jornada, potser el redactat no és clar, però precisament el redactat de l'esmena preveu això, tenint en compte que el pressupost ha entrat als terminis que ha entrat i que ja devem debat parlamentari, el que diu és que aquesta mesura retroactiva s'ha d'aplicar a partir del moment que el pressupost estigui en vigor, retornant les rentes a l'estat que estaven abans de l'1 de gener, perquè, evidentment, si l'IPC s'ha aplicat, no es faci retornar els diners a la gent. I aquest és l'objectiu, precisament, per no fer la retroactiva. Moltes gràcies, senyor síndic. Senyor síndic, només dues consideracions. Una primera de caràcter general en relació a les mesures. Jo el que constato és que anem tard, que anem tard. La problemàtica és evident, existeix de fa dies i no és fins fa poc que s'ha creat aquesta comissió o aquesta taula de treball per resoldre situacions. I insisteixo, el pressupost és una eina per ficar solucions i mesures concretes com podrien ser, el que vostè ha avançat, incentius fiscals, que no seria el primer cop que hi són en matèries de llei de pressupost. En tot cas,
El que dic és que anem tard i que les mesures s'han de fer, però en tot cas mirarem de prop aquestes mesures que anuncien i esperem que això contribueixi a resoldre la problemàtica. Pel que fa a l'efectivitat de la mesura, miri, potser li pot semblar que la mesura aquesta no és efectiva, però li asseguro que pel pressupost de moltes famílies a final de mes aquesta seria concreta i efectiva i ja dic, almenys durant aquest exercici, i tenint en compte l'import del 2,6% de l'IPC que s'aplicarà aquest any. Moltes gràcies, senyor síndic. Gràcies. Sí, gràcies, senyor síndic. Bé, una mica per explicar l'amplitud de la proposta que vam fer. Bé, primer no oblidem que les places d'aparcament sovint van vinculades als habitatges, sovint van a part i per aquest motiu també es va ampliar la congelació a les places d'aparcament. I pel que fa als locals de negoci, sí, ho van considerar, però el problema és que no oblidem que hi ha molts petits comerciants d'aquest país que paguen un lloguer dels seus locals i bé, les dades últimament ho posen. El comerç tampoc està en un moment de que els ingressos fluctuïn i per tant també cal poder controlar la despesa aquesta. I insisteixo sobre la premissa inicial, no estem fent una congelació indefinida com sembla que tinguin, és una congelació puntual per a aquest exercici, esperant que altres mesures que abordin la problemàtica del lloguer es fiquin en marxa i esperant que la consolidació econòmica que s'anuncia sigui certa i que pugui permetre que la fluctuació dels lloguers augmenti. Així mateix, tampoc estem privant els propietaris de cobrar els lloguers, només faltaria, simplement estem bloquejant la possibilitat d'incrementar la renta segons l'IPC. Gràcies, senyor síndic. Gràcies.